que hi havia en aquesta època. O, per exemple... S'adverteix que, com està prohibida la venda als forasters, el tender que vengui res a gent forana se li tancarà la tenda. És un dels documents que l'exregidor del primer Ajuntament Democràtic de Cardedeu, Carles Gesa, ha cedit a l'Arxiu Municipal. La donació és modesta en quant a quantitat, però molt rica perquè explica els fets quotidians de la vida a Cardedeu. Com aquest paper moneda del valor d'una pesseta que es va emetre des de l'Ajuntament perquè faltava diner. Són divertits aquests documents en tant en quant la informació que ens aporten és molt... és microhistòria. No és la gran història, no són llibres d'història, és els petits detalls del dia a dia, que són els que ens fan reviure el passat. Els documents són fulls volants que circulaven a la vila a finals del 1936 i fins al 1938. Carles Gesa va recuperar els exemplars que guardava el seu germà i els va conservar amb molta dedicació. És per això que gairebé 80 anys més tard estan en tan bon estat. A l'Arxiu Municipal aquests papers podran ser consultats per tothom, s'han digitalitzat i es garanteix que perduraran molts anys més. Alfons Tresauller, això... Això és de 1870.